I francament, avui ha assenyalat Gato Enterrado i algú s'ha columpiat, perquè el que diu la seva PNL textualment és que algunes d'aquestes entitats han passat a recibir una quarta part de lo que recibien la legislatura passada. I això ara ja no ho diu, ara se'n penedís. I mire, senyora Català, abans se pilla a un mentirós que, i ahí lo vamos a dejar. Mire, ninguna d'aquestes entitats que vostè menciona, ninguna, ha deixat de percebre el que vostè diu. És més, via concert social van a reforçar-se més encara. Via concert social, senyora Català. I oiga, esto usted lo tendría que saber. No ens quadra, senyora Català, no quadra de cap de les maneres. Càritas Oriola ha passat de 29.000 euros al 2011 a 132.000 euros al 2017. Càritas València ha passat de 108.000 euros als que es tenien congelats en el 2011, 2012, 2013 i 2014 en plena crisi a 180.000 euros al 2017. Càritas Segor de 112.000 euros a 196.000 euros al 2017. Càritas Tortosa i Càritas Gandia comencen a existir en la història de les subvencions gairebé al 2016 i al 2017, ja que ni en el 2011, ni en el 2012, ni en el 2013 tenien subvenció amb el Partit Popular. Senyora Català, no quadra, senyora Català. I mire, he nomenat a Càritas precisament perquè és una, que no la única, de les entitats que des de que vostès no estan es va molt millor. A banda, que a més des del govern del Botànic no fiquem en dubte els informes de Càritas, com si feia Montoro quan Càritas afirmava sobre la taxa de pobresa a l'estat espanyol. Tirem de meroteca, 2014. Montoro ningunea l'informe de Càritas sobre la pobresa infantil. Para el ministro de Hacienda los datos del informe de Càritas no se ajustan a la realidad del país. I a l'any següent, com si fuera una vendetta, Montoro defiende que nadie debe sentirse ofendido porque comparen al PP con Càritas. Señorías, vostès no era prou que sembraren el dubte públicament dels informes de Càritas, que a més vostès, als inicis de la trama Gürtel, deien que el seu finançament i el de Càritas era el mateix. Senyora Català, per més que ho repetisquen, no ho faran veritat. No tots som iguals, senyora Català. Els corruptes tenien carnet del Partit Popular i els que anaven a tirar el mondongo a Xènova, senyora Català. No tots som iguals. Així que, si la seua PNL és un demanar perdó a Càritas per tot el que li han fet i per tot el que li han dit, ho entenem. Però no barrege, senyora Català, no barrege i deixe de faltar a la veritat. El CERMI, senyora Català, el CERMI ha passat de 32.000 euros al 2014 a 43.000 euros al 2017. I vaja per davant, sempre per davant, que a Compromís sí que respectem el treball d'aquestes 5 entitats que vostè menciona i fins i tot hem parlat amb elles i encara no entenen què fan vostès emprant-les en este ple. Com ja li he dit abans, hi ha entitats, òbviament, entre les 5, als quals es va molt millor sense vostès, com a la resta de valencians i valencianes. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora Álvaro. Senyor president, mire, ja li puc buscar les tres potes al gat, marejar la perdiu o treure les coles de mare, però senyora Català, a tu perro con el seu beso. El que està en este paper i que firma vostè exclusivament són a 5 entitats, 5 i avant. I per què? Pues mire, porta vostè tot el matí amunt i avall i encara no sabem per què hi ha 5 entitats. Perquè si se'n va vostè als llistats d'ajudes concedides al 2017-2017 i punteja, trobarà entitats que vostè no menciona en esta PNL. Trobarà, per exemple, la nostra veïna, l'APN. Vostè no passa per allí tots els dies i veu el treball que fa APN, perquè nosaltres sí, o trobarà també a la Fundació d'Alzheimer Salomé Moliner, 108.000 euros. Tant de demanar vostè en el pressupost per a l'Alzheimer i ara se n'obliden de l'Alzheimer completament? Nosaltres no se m'ha oblidat. També veurà un grapat d'associacions que treballen per la integració de minories i fins i tot veurà entitats com el col·lectiu Blanda a les quals vostè sempre obvia. No sorprenga quan veja que l'Associació Espanyola contra el Càncer s'estrena en este llistat, s'estrena amb 131.000 euros. Abans no existia en el llistat de la seva conselleria. O que l'Associació Valenciana de la Caritat ha rebut més de 400.000 euros. A Espanya, Save the Children s'inclouen també entre les beneficiàries, com també
y ha mencionado algún compañero más, las amas de casa Tirius, junto a la Federación de Asociación de Mujeres Rurales y al costado de la Federación de Dones Progresistas, que tampoco mai habían rebut finançament de vostès. S'inclouen també, òbviament, a la ONCE, a COCENFE, 177.000 euros, Federació d'Escaus de Castelló, que tampoc sabia el que era estar en el llistat de conselleria, Sant Joan de Déus, del Servei Social València, amb més de 220.000 euros, i fins i tot el Centre Cultural Islàmic Valencià, per si vol que li enviem records de la seva banda. En total, més de 250.000 entitats que han rebut subvenció de conselleria en aquests dos anys perquè tenen programes d'interès social. 256 entitats, per a ser exacte, que vostè no ha inclòs en la seva BNR i que nosaltres avui i sempre volem agrair públicament el seu treball i també en pressupostos tal com toca. 256 entitats sense les quals no seria possible conformar una xarxa social real i acord a la societat en la que vivim. 256 entitats a les que vostè ha obviat. I mire, per acabar, sap que hi ha una entitat que vostè no veurà mai en aquesta llista de conselleria i no és Ramon Llull ni és l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, és una fundació. Una fundació, per a ser exactes, que segons resposta del seu govern a Madrid, el nostre senador Carles Moret, ha rebut de vostès més de 150.000 euros. I tal fundació, senyories del Partit Popular, no podia ser altra que la Fundació Francisco Franco. Eixes són les seues senyes d'identitat, senyories, i eixes són les que vostès segueixen mantenint amb diners públics per més que ho intenten ocultar. Senyora Català, a vostè avui la PNL li ha eixit rana. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyoria. Fixarà ara posició en nom del grup parlamentari.